Sí, Pilar, has pogut entrar? Doncs perfecte, llavors continuem amb tu i així tenim un ordre, Molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres, vinga. Doncs, en primer lloc, entretant, li demano al Pedro que m'acompanyi a posar diguéssim, la presentació. En primer lloc, volia agrair a la Federació de Salut Mental que hagi fet l'esforç de fer aquestes jornades justament en aquests moments de pandèmia i en aquests moments, com el meu company i bon amic Andreu Segura, de nerviosisme i de por global, ell assenyalava. També vull agrair especialment a l'Andreu la visió que ha portat en aquesta jornada, que com sempre ha sigut suggeridora. Tal com em va demanar la federació, em vareu demanar, hem preparat, li demano al Pedro si és tan amable que pot compartir, van demanar que compartíssim l'experiència de les taules de salut mental dels districtes. I jo per fer-ho, i hem pensat que per fer-ho, el que volíem compartir amb tots vostès no és tant l'experiència de la salut mental dels districtes, de les taules, com s'han format, etc., sinó el rol que han tingut i que tenen en aquesta experiència Covid, ja que el marc de les jornades així ens ho permetia. Per tant, la meva aportació ja comença dient que reconeixem les taules de salut mental com un instrument clau per l'estratègia compartida de salut mental a la ciutat. Pedro, si ets tan amable, em passes la següent. Clar, parlar de les taules de salut mental, si em permeten, jo parlaré mig minut de que a la ciutat tenim des del 2016, es va aprovar el 2016, un pla de salut mental de ciutat, però un pla que més enllà de les línies estratègiques, els objectius, etc., que són fonamentals, bàsicament el que volia assenyalar aquí és que és un producte, és el resultat i està enfocat com un element de governança compartida, com un element de coproducció. El Pla de Salut Mental va ser elaborat des del seu diagnòstic, la seva elaboració i la seva execució des de la perspectiva de la cogovernança i, per tant, des de la salut mental de la ciutat es va abordar des de la perspectiva que hi havia taules de salut mental, una de ciutat i d'altres de districtes, que han treballat i continuarien treballant per l'abordatge de la salut mental global de la ciutat. Pedro, si ets tan amable i em pots passar la següent. Per tant, a modos de... Això no és que pretengui ser un organigrama, però sí una certa explicació del que nosaltres li diem, o a mi m'agrada dir-li, l'arquitectura del Pla de Salut Mental. Perquè, clar, la cogovernança o la participació, però més que la participació, és el compromís, està molt bé, però si no l'articulem i no el tenim lligat, acaba sent participació, que de tant en tant es demana, etc. I la idea és que això estés, i així creiem que, i ara amb l'exemple que els pretenc mostrar, crec que així ho estem aconseguint o estem en camí d'aconseguir-ho, és que formi part de l'arquitectura de la determinació d'avançar amb el Pla de Salut Mental. Tenim una taula de salut mental de ciutat on hi ha de manera transversal aquells actors del propi Ajuntament, és a dir, des de l'àmbit de salut, l'Agència de Salut Pública, com no podia ser d'una altra manera, però també l'àrea de joventut o l'àrea de gent gran o Barcelona Activa, és a dir, des d'una visió transversal, feminismes, etc., tots els actors institucionals que hi ha a la ciutat que treballen en l'àmbit de la salut mental, evidentment el Pla de Salut Mental del Departament de Salut, però també les grans entitats o associacions que treballen en l'àmbit de la salut mental a la ciutat històricament. Hi ha els col·legis professionals, hi ha societats científiques i també els partits polítics. Això és a nivell de ciutat. Però a nivell
de districtes. A cada districte tenim, no tenim, ara ho veurem, anem avançant per tenir a totes les taules també una taula de salut mental d'aquest districte, que tot això, tant les unes com les altres, s'organitzen en comissions de treball, xarxes d'acció, etc. I conjuntament, diguéssim, treballem pel compromís per la millora de la salut mental de la ciutat. Pedro, si em pots passar la següent. En relació a les taules de salut mental dels districtes, com us comentava, vam començar amb la primera taula a Sant Andreu, hem anat avançant a tots els districtes i avui, de fet, quan jo acabi aquesta jornada, doncs inaugurem la de Sarrià i tant les Corts com tant les Corts com l'Eixample les inaugurem al setembre i Gràcia ho estem preparant, per tant acabarem l'any amb taules de salut mental a tots els districtes. Passem la següent. Quina organització tenen aquestes taules? Qui hi ha en aquestes taules de salut mental dels districtes? Doncs igual que a la de ciutat. I per què dic igual que ciutat? Doncs perquè abordem la salut mental des d'aquesta perspectiva comunitària, però entenent que la salut mental no és un afer que només afecta a les persones o al voltant de les persones que tenen trastorn mental. No, en absolut. La salut mental té a veure amb com la població, diguéssim, podem afrontar millor les coses que ens passen a la vida, ara ens passa, entre altres coses, la pandèmia, i podem prevenir la salut mental i també ajudar a les persones que tenen problemes de salut mental o trastorns de salut mental quan els tinguin, a que puguin tenir un projecte de vida personal, és a dir, que puguin tenir vida comunitària, que puguin anar al centre cívic, que puguin tenir els seus tallers, que puguin fer allò que dins de la seva perspectiva de vida i d'autonomia de vida puguin desenvolupar, i la ciutat ha de poder acompanyar en aquest sentit. Per tant, el Pla de Salut Mental de la ciutat aporta aquesta visió, tots vam estar d'acord que aquesta era la visió, una ciutat que acompanyi el benestar emocional de les persones en general i, en cas de que les persones tinguin algun problema o algun entrebanc, doncs acompanyar-les al seu projecte de vida. I, per tant, les taules de salut mental dels districtes també reflecteixen aquesta composició. Per dir-vos, aquí poden veure que en formen part els serveis de salut mental dels districtes, els serveis socioeducatius, les àrees bàsiques, l'atenció primària de salut, els centres de serveis socials, entitats del tercer sector que treballen, si em permeten una certa vulgaritat, però així els diré, que toquen persones, és a dir, que treballen amb famílies, que fan inserció laboral, infants, treballen amb infants i joves o fan inserció social, les entitats de famílies o en primera persona, és a dir, entitats de famílies o entitats en primera persona de persones que tenen problemes de salut mental, d'altres serveis municipals i el que és pròpiament l'administració. Si passem la següent, i jo ja entraré molt més concretament, Pedro, si eres tan amable. Molt bé. A tot això, com dèiem, teníem un pla que havíem començat al 2016, al setembre del 2016, que l'estàvem desenvolupant, anàvem desenvolupant diverses línies d'acció, anàvem desenvolupant les taules, treballant les taules, i de cop apareix el Covid. I davant de la crisi i la pandèmia del Covid, què passava? Que nosaltres, com a ciutat, sí que teníem una infraestructura relacional, una infraestructura humana, que en aquest cas estava articulada a través de les taules de salut mental, que ens va permetre i ens ha permès afrontar d'alguna manera des de la perspectiva de salut mental el repte que no tornaré a repetir, el que ens ha explicat el nostre bon company i amic Andreu Segura i el que tots vostès coneixen bé, que és l'impacte en la salut mental que té aquesta pandèmia, pròpiament, evidentment, pel tipus de mesures que s'han hagut de dur a terme i per posar a nivell mundial un estressor
de por, angoixa, incertesa que que ha produït i està produint força problemes d'impacte en la salut emocional. Molt bé, què vam fer? Doncs amb les taules de salut mental dels districtes i la taula de salut mental de la ciutat, ràpidament, i això ho vam fer a l'abril, vam demanar que vam fer un qüestionari i vam demanar a les taules que estaven en funcionament i d'altres que estàvem preparant i que ja les vam utilitzar, que ens ajudessin a fer un estat de situació de com estava la salut mental durant el confinament, el desconfinament i el que preveien cap a on podia anar i, sobretot, a partir d'aquí, veure que ens diguessin propostes que s'havien de fer a la ciutat i que les prioritzessin. Aquest diagnòstic es va elaborar amb les aportacions de 6 taules que estaven constituïdes, més una altra que estava en procés, amb 7 taules, més unes quantes entrevistes que vam fer a persones claus, d'altres persones claus de ciutat. Ho vam treballar en la taula de salut mental de ciutat i es va elaborar el pla de xoc de salut mental 2020. Després tornarem al tema que veuran vostès aquí, que posa lliçons apreses, perquè les taules també, mesos després, van treballar en aquest sentit. Pedro, si me puedes pasar la siguiente. Molt bé. Per tant, com els deia, vam fer un diagnòstic participatiu amb preguntes obertes definint les problemàtiques, es va enviar a tots els agents de les taules. En aquest sentit, amb 86 entitats i agents dels districtes, aquí no estan comptats d'altres agents de ciutat, doncs van participar i aquests tenen una mostra del qüestionari. Pedro, ¿puedes pasar la siguiente? Pilar, un incís, et queden 2 o 3 minutets. Gràcies. Ja estic acabant. Molt bé, el diagnòstic participatiu i algunes conclusions del diagnòstic participatiu les podran vostès llegir perquè, com veuran, coincideixen amb tot el que abans l'Andreu ens ha fet palès, el que vostès coneixen molt bé, però aquestes conclusions que feien del diagnòstic participatiu tenien a veure clarament amb el que estaven vivint totes aquestes persones. Seguim, passem la següent. Sí, molt bé. Amb això vull dir que gràcies a això es va poder establir el pla de xoc de salut mental a la ciutat i que, a més, és un pla de xoc que es va dotar amb 1,5 milions d'euros específics, concrets, per fer front. I, bàsicament, volia, abans d'acabar, que estic acabant, compartir amb vostès una mica les línies d'actuació. Primer que tot, el que tothom tenia clar és que havíem de treballar per millorar la resiliència de la ciutadania i per avançar en prevenir la ciutadania, ajudar-los a tirar endavant en aquest atzucac. També l'altra cosa era poder detectar de manera molt més ràpida i acompanyar les persones que ja estaven patint problemes i malestars psíquics en aquell moment. Fer un suport específic a grups i col·lectius que estaven patint especialment. En aquest sentit, evidentment, les persones amb trastorn mental, però també les persones cuidadores, per exemple, les persones que estaven cuidant Alzheimer, que els hi van tancar tot i van haver de tenir a casa totes les persones que estaven cuidant, els serveis en relació a tot el tema de la conducta suïcida, el suport i acompanyament al dol, no s'ha pogut acompanyar a ningú i anar avançant en l'organització col·lectiva. Seguim i vaig passant les 2 darreres. Pedro, si eres tan amable. Molt bé. També a les pròpies taules, 2 mesos després, se'ls va demanar un informe de lliçons apreses. Com que tindran el PowerPoint, pasamos la siguiente, Pedro, y la otra. La siguiente també, perquè això ho podran llegir en el PowerPoint i vaig cap a les conclusions finals dels que jo avui els volia mostrar. Per nosaltres, les taules de salut mental han sigut i són un element clau per al desenvolupament de plans de salut mental de ciutat. Però considerem que són absolutament necessaris que estiguin inclosos en l'arquitectura col·laborativa. I diem arquitectura perquè sona així més sòlid, però és veritat, perquè no pot ser quelcom que anem utilitzant de tant en tant. I la nostra experiència és que ens ha permès donar una resposta articulada
a partir d'un mes de l'inici de la crisi. És a dir, el confinament va ser al març i nosaltres a l'abril amb les taules ja estàvem fent aquesta feina i vam poder, diguéssim, tenir un pla de xoc amb el diagnòstic qualitatiu, evidentment, d'altres diagnòstics i anàlisis de dades i anàlisis de bibliografia, evidentment, que vam fer, però molt orientat. També la composició de les taules ens ha permès, i és una altra visió que nosaltres tenim, tenir aquesta visió de l'abordatge de la salut mental més global. És a dir, aquí estàvem parlant i veureu, i això en la web de salut de l'Ajuntament de Salut Mental ho podeu trobar, han proposat propostes globals que van des del benestar emocional, la resiliència, la violència de gènere, etc., incloent, evidentment, les persones amb trastorn mental i les seves famílies. Cada taula de districte ha recollit la seva visió, però totes juntes han aportat aquesta visió de necessitats globals compartides. Però també s'estan mostrant, i això no els hi he pogut explicar per la dificultat de temps, però també s'estan mostrant les taules com un element clau en l'execució del pla de xoc. Estan mostrant en els territoris i en la ciutat la capacitat d'enrolar-se o articular-se en projectes compartits. A nivell de ciutat, davant d'una crisi global, una eina territorial ha provat la seva eficàcia i també s'han pogut donar, afavorir lliçons apreses, etc., a d'altres sistemes. Aquí hem posat el sistema sanitari, però n'hi haurien d'altres sistemes. I jo, per acabar, voldria dir que el que sí que totes les taules i el propi pla de salut mental té clar en aquesta pandèmia, i m'assumo totalment el que ja l'amic Andreu posava sobre la taula, no parlem de distanciament social, parlem de distància física, perquè el distanciament social no ens dona sortida per treballar amb la salut mental. El distanciament físic és una qüestió, la podem abordar, però hem de treballar per la relació en el sistema o la manera que sigui, perquè això sí que és la vitamina per la salut mental. Gràcies a tots i per haver-me convidat i haver pogut compartir aquesta experiència, i tota la documentació i tot el que aquí s'aporta el poden trobar a la pàgina web de Salut de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Moltes gràcies, Pilar, i moltes gràcies també per ajustar-te al temps, que sabem que era molt breu, i fer aquest esforç. Passarem tots els materials que ens puguis donar i si al final poguessis estar, poder hi ha alguna pregunta que va adreçada a la teva persona i agrairíem que poguessis contestar-la. Si no, també ho entenem, que sabem que inaugureu taula. Gràcies.